Hola, sóc la Carla i avui entrevistem la Montse Laseras, que és estudiant d'ADE més dret. Hola, Montse. Hola, Carla. Vale, quan duran els dobles graus i quines sortides tenen d'ADE més dret, dret i relacions laborals, criminologia més dret i ciència política més dret? Doncs la duració d'aquests dobles graus és de 5 anys i mig, excepte el de dret i relacions laborals, que només dura 5 anys. I les sortides doncs, són les del grau de dret en si, i a part totes les que tingui doncs, l'altre grau que estudies. I addicionalment, doncs, totes aquelles professions o sortides que pugui necessitar que en sàpigues dels dos. Vale, i per exercir d'advocat només cal el grau de dret o cal un màster? Sí que cal un màster per exercir d'advocat perquè és obligatori i dura un any i després hi ha un examen estatal d'advocacia. Durant aquest any pues, t'ensenyen les particularitats de la professió, així com pots fer pràctiques i t'especialitzes una mica si t'interessa una rama del dret més que una altra. Vale, perfecte, Montse, doncs això és tot. Moltes gràcies. Okay. Adéu. Adéu.